El passat 9 de maig va ser el 70 aniversari de SEAT. Quins són els grans reptes que afronta l'empresa pels propers 10 anys? Bueno, pues en principi, de cara a aquest futur mig i llarg plaç, perquè avui en dia 10 anys ja és molt, de moment es preparen amb diverses potes. Per un cantó tindríem el camí de la hibridació, el camí de l'electrificació, el camí del cotxe compartit i el camí del que seria el pagar per l'ús, no? Per entendre'ns. Llavors, els dos primers serien tecnologies noves, que en base a la nostra capacitat d'acceptació d'envelles, els híbrids i els elèctrics, anirem adaptant el que ja estem, ja tenim a les nostres mans. I el segon és un canvi de concepte de la mobilitat, no? Lo del cotxe compartit i lo del pagar per ús, que ens fa no tant, tothom estem acostumats a pagar per tenir alguna cosa a canvi, el concepte de propietat, i ara és pagar per tenir, doncs, uns serveis, uns manteniments i demés.